Deia William Shakespeare, les paraules estan plenes de falsedat o art, però la mirada és el llenguatge del cor. Nosaltres avui al 7è cel us proposem treballar la mirada, concretament reeducar la vista. Ens hi acompanyeu? Bona tarda, Andrea. Hola. Explica'ns en què consisteix aquest taller de reeducació de la vista. Aquest taller que fem a la Casa Elizalde és un taller trimestral amb el que treballem l'essència de l'educació visual basada en el mètode Bates. És a dir, els alumnes venen a aprendre com millorar la seva vista sense ulleres. Aleshores, potser hauríem de preguntar en què consisteix el mètode Bates. El mètode Bates el va desenvolupar un metge oftalmòleg a principi del segle XX i va observar durant 30 anys els seus clients. Va observar que els que veien bé feien una cosa amb els seus ulls i els que veien malament feien una altra. Llavors va descriure les qualitats d'una visió clara i d'una visió borrosa. Aleshores va ensenyar als que veien malament a aprendre a veure-hi bé, sense les seves ulleres, o sigui, amb els seus propis ulls. I els millora la vista fent... Sí, es tracta d'aprendre nous hàbits més naturals que tenen a veure amb la relaxació i el moviment, llavors integrar-los en la seva vida quotidiana per aconseguir una visió més clara. Ens podries proposar un exercici ara mateix perquè puguem fer a casa i ens ajudés una miqueta a millorar les nostres possibilitats? A començar a prendre consciència, potser, perquè treballem molt amb la presa de consciència dels nostres ulls, de com els fem servir, de donar-nos compte del que fem, perquè la gent normalment no se n'adona. Potser podem començar sent conscients de com respirem, perquè això, quan hi ha problemes visuals, normalment la gent pot ser que respiri menys o d'una manera més superficial, i parpellejar, de manera conscient també, més suau, més lent. També una cosa que ajuda molt a descansar els ulls és simplement tancar-los. Es poden tancar, també es poden cobrir amb les mans i amb això, observant la foscor i deixant que els ulls descansin i deixant anar l'esforç de veure-hi, els ulls es relaxen i després d'un palming normalment es veu millor. Què esteu fent amb aquest exercici dels quadres? Es tracta de practicar la concentració, la veusió d'alguna zona que ens crida l'atenció, especialment de la làmina, i poder percebre els elements que apareixen i anar-los resseguint una mica. I després combinar aquest treball sobre la làmina amb algun element del context en què ens trobem. Et va bé venir a aquest taller per la vista? Súper bien. Todavía no estoy notando mucho, pero sí lo tengo más relajado el ojo, entonces ya no esfuerzo tanto y nos están dando muchas herramientas para no forzar el ojo, para descansarlo. Entonces ahora lo que he conseguido con este taller es ir sin gafas. No veo nada, pero voy sin gafas. Ya no tengo esa dependencia. ¿Sabes? Que antes no podía salir sin lentillas o sin gafas, me sentía desnuda. Y ahora pues me da igual, quedo muy mal con la gente porque me ven por la calle y yo voy, no me entero, hasta que no lo tengo aquí no lo veo, pero yo espero mejorar porque, por ejemplo, Andrea sí se ha quitado las gafas y tenía mucho más que yo, entonces haciendo los ejercicios pues los practicaré y espero en un futuro quitarme las gafas ya, però ver. M'he acostumat una mica a no anar sense ulleres. I al principi és allò que veus tot molt malament i sembla que potser sí que una mica més de nitidesa sí que tinc. Cap a finals d'octubre, segons la revisió de l'oftalmòleg, ja havia recuperat al voltant d'una dioptria i mitja. Tengo la vista cansada por el trabajo, por el ordenador, y entonces lo vi y pensé que me podría ir bien, al menos un conocimiento de no ir a más. Y lo que yo encuentro es que es una manera de relajar la vista y al mismo tiempo relajas todo el cuerpo. Y bueno, es una satisfacción. Doncs si us sembla, acabem amb aquesta frase de Josep Vicens Foix que deia «És quan dormo que hi veig clar». Doncs bé,
És quan reduco la vista que hi puc veure encara millor. Fins aviat.